Hola a totes i tots. Este és un altre tutorial per a la UPG, la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. En este vídeo estudiarem la dièresi. Primerament la definirem, després veurem quina és la seva funció, a continuació les seues normes i per últim estudiarem les seues excepcions. La dièresi és un signe gràfic, concretament són dos puntets, que col·loquem sobre les vocals I i U perquè sonen. D'acord? Quina és la seva funció? És assenyalar que la vocal I o U no formen diftong amb la vocal anterior, com per exemple la paraula veïna o diürn. En el cas de veïna, la dièresi sobre la I m'indica que no forma diftong amb la vocal anterior, que seria la A, i en diürn, la dièresi sobre la U m'indica que no forma diftong amb la vocal anterior, que seria la I. Si us fixeu en aquestes paraules, la dièresi i la síl·laba tònica coincideixen. D'acord? Intenteu-ho fer vosaltres i veureu. Però heu de saber que en valencià sempre no és així. Síl·laba tònica i dièresi sempre no coincideixen, perquè tenim paraules que ho demostren, com per exemple traïdor. Traïdor porta una dièresi a la I que em demostra que no forma diftong en la vocal anterior. En aquest cas seria la A, d'acord? I la síl·laba tònica és dor. Per tant, dièresi i síl·laba tònica no sempre coincideixen. Quan posarem dièresi a les paraules? D'acord? És bo saber algunes normetes que ens ajudaran i ens facilitaran a saber quan posar la dièresi. Posarem dièresi a les paraules acabades en iment, com per exemple agraïment, itat, com per exemple europeitat, ible, com per exemple increïble, llitzar, com per exemple arcaïtzar. En canvi, les paraules acabades en idal ja no porten dièresi, d'acord? Perquè l'últim canvi normatiu que va ser introduït fa poc ja diu que aquestes paraules acabades d'aquesta manera, com per exemple helicoidal, romboidal, trapezoidal, ja no porten dièresi, d'acord? També posarem dièresi quan tenim una combinació de tres vocals, per a indicar que la I en posició intervocàlica no forma diftong ni en la vocal anterior ni en la vocal posterior, com per exemple tenim el cas d'agraïa. Jo separaré A, gra, I, A. Per tant, la vocal I portarà la dièresi, no formarà diftong ni en la vocal anterior ni en la vocal posterior. I per tant, què em demostra amb això? Que la dièresi, evidentment, li dona el poder a la vocal de constituir ella sola una síl·laba. D'acord? També seria el cas de conduïa. Con-du-i-a. O, per exemple, deduïa. De-du-i-a. Queda clar? I, per últim, tal com vos he dit a l'inici del vídeo, tindríem les excepcions. És a dir, hem de saber quan no podem posar dièresi en valencià. No posarem dièresi a les paraules que, segons les normes d'accentuació, han de dur accent. D'acord? Com, per exemple, tenim moltíssimes paraules, veí, que porta accent. En canvi, veïna sí que porta dièresi. Per tant, si una paraula es pot accentuar, li hem de posar accent. És a dir, l'accent tindrà preferència. I si no es pot posar accent, ja mirarem de posar la dièresi. Una altra excepció, paraules acabades amb exsufixos ista, com egoista, i amb el sufix isme, com per exemple egoisme. Però en canvi sí que portaran dièresi proisme, que significa en castellà prójimo, i lluïsme, que significa luismo, que és un dret que antigament es pagava al senyor. D'acord? Per tant, no posarem dièresi a les paraules que acaben en ista ni en isme, excepte proisme i lluïsme. Una altra excepció, els verbs de la tercera conjugació.
Però no tots els verbs acabats en ir, sinó que concretament són els verbs que tenen una vocal davant de la terminació ir. És a dir, serien els verbs acabats en air, com el verb agrair, d'acord? Els verbs acabats en eir, com el verb obeir, d'acord? Els verbs acabats en oir, com el verb desoir, i els verbs acabats en uir, com el verb produir, d'acord? No portaran dièresi quan facin l'infinitiu, gerundi, futur i condicional. Per tant, no posarem dièresi quan fem agrair, agraint, agrairé i agrairia. Evidentment, si hi ha alguna persona que es pot accentuar, l'haurem d'accentuar. D'acord? Per tant, les formes, l'infinitiu, gerundi, futur i condicional dels verbs acabats en vocal més ir, no posarem dièresi. Una altra excepció seria les paraules acabades en us, com per exemple pius i com per exemple aquarium o pòdium. D'acord? Recordeu que aquestes paraules, a l'hora de separar-les, farem aquarium. D'acord? I per últim, les paraules formades amb un prefix acabat per vocal, d'acord? I que seguit d'una paraula que també comença per una vocal tancada, com per exemple antiinflamatori. Anti és un prefix, d'acord? Que acaba en vocal, anti, i després ve una paraula, inflamatori, que també comença per una altra vocal tancada. Per tant, no posarem dièresi. No obstant això, sí que heu de saber que s'escriuen amb dièresi reull i els seus derivats i també les formes del verb reeixir i sobreeixir. Però atenció, han de tindre la vocal tònica en l'arrel i no en la desinència del verb, com per exemple serien les formes reisc, sobreeixes, sobreeixen i sobreisquera. D'acord? Per tant, fins ací seria el vídeo sobre la dièresi, les seues normes, les seues excepcions, la seva funció, d'acord? Que heu de tindre en compte a l'hora d'escriure. Este és el vídeo per a la Universitat Popular de Gandia, per al nivell C1 de valencià. Vos espere en el pròxim.